grans preguntes de la ciència. El somni de Mendeleev. De què està fet el món? Fa milers d'anys que filòsofs i científics proven de respondre a aquesta pregunta. Ho han tingut en compte tot, des de les partícules més petites de l'univers fins a cataclismes que passaven a milers de milions de quilòmetres de distància. Aquí és on es creen els elements més comuns, en estrelles com el nostre Sol. L'hidrogen és l'element majoritari de les estrelles, però quan els àtoms d'hidrogen s'escalfen massa, es fonen i formen elements més pesants, des de l'heli fins a elements tan pesants com el ferro. Les estrelles són una espècie de forn. Com més temps cous els elements d'una estrella, més elements obtens. Però el nostre Sol no és prou calent. No té prou energia per combinar elements, per crear elements més pesants que el ferro. Tanmateix, els nostres cossos estan compostos d'elements com el cobalt i el níquel, que són més pesants que el ferro, de manera que tenim una paradoxa. On hi ha prou energia per crear elements més pesants que el ferro? La resposta és en una supernova. Quan les estrelles exploten, arriben a bilions de graus. La temperatura és tan elevada que el ferro pot reaccionar amb altres elements per formar urani, plutoni i la resta d'elements de la taula periòdica. O sigui que quan mirem el nostre cos i els elements que ens envolten, ens adonem que estan fets de pols d'estrelles. Venim de les estrelles. Es van trigar segles a descobrir els elements i a classificar-los en una taula periòdica clara. Però a la gent sempre l'ha fascinat la composició del món que l'envolta. El fet de ser aquí assegut a la platja, mirant el foc, em porta a més de 2.000 anys enrere, a l'antiga Sicília. Hi ha un home que es deia Empèdocles, que es va seure i, mirant el foc i pensant en el món, va arribar a la conclusió que el món estava format per 4 elements: terra, aire, foc i aigua. Els veia tots al foc. Un tros de fusta verda suporava saba. Era obvi que era l'aigua que provava de tornar a la seva llar natural, al mar. Veia com el fum pujava cap a la seva llar natural, l'aire. Les flames pujaven cap a la seva llar natural, el foc del sol. I, és clar, les cendres passaven a formar part de la terra. Tot estava format per 4 elements: terra, aire, foc i aigua. Actualment ho veiem d'una altra manera. L'aigua pura està formada per 2 elements químics, hidrogen i oxigen. Si analitzem la Terra, trobarem que conté desenes d'elements. Però fa segles ja s'havien aïllat alguns dels elements que coneixem avui dia. Fent servir carbó vegetal per alimentar els focs, fonien metalls com el plom, el coure, el ferro i l'estany. I l'or els tenia especialment fascinats. Els primers científics es van passar 2.000 anys provant d'obtenir aquest element preciós a partir de materials menys valuosos. Semblaven més bruixots que científics autèntics. Se'ls coneixia com a alquimistes. Barregeu el rovell amb la closca de l'ou mòlta. Poseu la barreja en un recipient, tapeu-lo bé i que cremi durant 41 dies. Feu bullir el residu amb aigua. En acabat, poseu la solució en un recipient i deixeu que cogui 2 dies més. Buideu el contingut en una closca de caragol de mar, aplaneu-lo i exposeu-lo al sol. L'aigua s'espessirà i es formarà una substància saborosa. Foneu 1 unça de plata, afegiu-la a la barreja i tindreu or. Aquesta recepta és de Zòsimos de Panòpolis, que va viure a Alexandria cap a l'any 300 abans de Crist. Un altre alquimista aconsellava alimentar les gallines amb partícules de pa d'or, amb l'esperança que ponguessin ous d'or. És clar que aquestes receptes no funcionaven, no es pot fer or d'aquesta manera. Però, si més no, Zòsimos i els altres alquimistes van estar ocupats durant força temps. Però alguns alquimistes, fent experiments força estranys, van fer autèntics descobriments. L'any 1669, un alemany anomenat Henning Brand va començar a experimentar amb orina. Els alquimistes els encantava l'orina. En deien el riu d'or, i els encantava, perquè tenia un color perfecte, tot i que no es pot dir el mateix de l'olor.
Bé, doncs, Bran va recollir 50 galledes d'aquesta substància. La va guardar fins que tot el líquid s'havia evaporat i només quedaven uns quants residus i molts cucs que serpentejaven. I aquí no s'acaba la cosa. Llavors ho va fer bullir i va deixar que fermentés fins que es va tornar negre. Va afegir una mica de sorra i ho va escalfar tot en una retorta. El recipient es va començar a omplir de fum i llavors va passar una cosa molt estranya. A dins del flascó hi va aparèixer una substància misteriosa i meravellosa que brillava en la foscor. Brillava i espurnejava davant dels seus ulls. Es pensava que s'apagaria, però continuava brillant. Havia descobert el fòsfor. No sabia que fos un element. De fet, ni tan sols sabia que era un element. En va dir foc fred. Un contemporani d'aquest alquimista, un irlandès anomenat Robert Boyle, es va interessar per l'alquímia, però des d'un punt de vista molt més científic, ja que basava les seves conclusions en l'experimentació i no en galimaties. Robert Boyle va definir què era un element. Va dir que els elements es poden combinar entre ells per formar compostos, però no es poden separar en substàncies més simples. Aquí tenim uns quants elements. Això és silici. Això són metalls. Això és bismut, que forma uns cristalls cúbics preciosos. I això és sofre. Normalment es troba en forma de pólvores, però aquest està comprimit en un bloc. Aquí en teniu uns cristalls molt bonics, cristalls naturals de sofre. Això és iode. Podeu veure el vapor malva pàl·lid que desprèn. I sobre el vidre es veuen uns cristalls liles preciosos. Això és brom, un altre halogen. Veieu el líquid marró espès al fons i el vapor a dalt? I això és clor. Un gas groc verdós, molt verinós i desagradable. Tornant al segle XVII, quan Boyle treballava, disposaven de molt pocs elements. I fins a principis del segle XIX, el 1800 i poc, no van aconseguir-ne molts més. La majoria gràcies al descobriment d'una eina molt potent, l'electricitat. L'any 1807, Humphrey Davy va aconseguir extreure sodi per primera vegada fent passar un fort corrent elèctric per la sosa càustica. Va ser una feina molt arriscada. Quan vam reconstruir el seu experiment amb un equip modern, el voltímetre va explotar. Caram! Humphrey Davy va descobrir 4 elements nous mitjançant l'electròlisi. Fent servir pràcticament el mateix mètode, primer va descobrir el potassi i el sodi i han acabat el bari i l'estronci. Els científics del segle XIX van descobrir tot el que van poder dels elements i els seus compostos. Sabien que algunes reaccions químiques es podien activar amb catalitzadors. Van anotar el punt de fusió i d'ebullició de cada element i com reaccionava amb els altres elements. Van calcular-ne el pes atòmic, el que ara anomenem massa atòmica. Sabien que els elements tenien propietats elèctriques que feien que es combinessin. El sodi reacciona amb el clor i dona una llum ataronjada i es converteix en sal, que és aquest vapor blanc. Després de segles de lluitar en la foscor, disposaven d'una gran quantitat de dades. Però resultava molt confús, i els científics curiosos es van començar a preguntar si tots aquells descobriments seguien un patró. A mitjans del segle XIX, els químics havien trobat entre 50 i 60 elements, però no tenien clar com es relacionaven entre ells. Tanmateix, es començaven a veure alguns patrons. Mike, què hi tens aquí? Liti, és un metall. Els metalls alcalins són un grup d'elements que reaccionen amb l'aigua. És una mica fluix, oi, Mike? Sí, sembla el Alka-Seltzer. Sí, ja ho pots ben dir. Però a mesura que examinem la resta del grup, les reaccions cada vegada són més fortes. Això és sodi, oi? Sí, exacte. Potassi. Fa una petita explosió. Sí, oi? Liti, sodi i potassi clarament formaven un grup d'elements similars. Els halògens, clor, brom i iode eren un altre grup. Hi havia patrons clars d'elements, però ningú trobava un únic patró que unís tots els elements. Un dels motius era que en aquell moment faltaven per descobrir molts elements.
De manera que, tot i no ser-ne conscients, estaven provant de completar un trencaclosques del qual els faltaven moltes peces. Estaven convençuts que, amagat sota totes les dades, hi havia algun tipus de patró, però per trobar-lo caldria molt de temps i paciència. Un dels que es va posar mans a l'obra va ser un rus, Dmitri Mendeleev. Dmitri Mendeleev tenia una història força estranya. Provenia de Sibèria, el desguàs de l'imperi tsarista, i a més, era el petit de 17 germans, per la qual cosa la seva família vivia en l'absoluta misèria. A més, el seu pare es va quedar cec i es va morir, i va deixar la seva família en la misèria més absoluta. Llavors, la seva mare, en una gran mostra d'abnegació, va dedicar la seva vida a fer que el seu fill més petit tingués una educació. La seva mare va desarrelar tota la família i se'ls va endur a Sant Petersburg, on va provar de convèncer les universitats que l'agafessin i li donessin educació. I, esclar, s'hi van negar, era de Sibèria, el desguàs. Però just abans de morir, va aconseguir que el seu fill entrés en una de les acadèmies, i aquest va ser l'inici d'una important carrera científica. De jove, Mendeleev es va fer famós per la seva intel·ligència i el seu caràcter. Era impacient i li encantava discutir. Era molt impulsiu i decidit a fer el que es proposava. Era molt tossut. També es va tornar força excèntric. Es va deixar créixer una barba molt llarga i gairebé mai no es tallava els cabells, però es dedicava de ple a la seva feina. Mendeleev ho sabia tot dels 63 elements descoberts fins aleshores i estava decidit a descobrir les relacions que hi havia entre ells. I quan Dmitri Mendeleev decidia fer una cosa, no ho deixava fins que queia rendit. Tot i que era un home molt impacient, per tranquil·litzar-se jugava al solitari. L'objectiu del joc consisteix a posar totes les cartes de cada pal en ordre, cosa que s'assemblava força al que provava de fer amb els elements. Mendeleev va agafar una pila de cartes en blanc i va escriure els noms dels 63 elements coneguts amb el seu pes atòmic. Va començar a remenar les cartes per veure si les podia col·locar en grups. Però no hi havia manera de trobar un patró. Un dia se n'havia d'anar de viatge, però li va dir al conductor que s'esperés. Va continuar remenant les cartes unes quantes hores més. I al final li va dir al conductor que se n'anés. Amb les cartes escampades sobre la taula, estava convençut que estava a punt de fer un gran descobriment. Però al cap d'hores de bregar-hi exhaust, es va adormir. I va començar a somiar. Zinc, alumini, níquel, cobalt, Mentre somiava, la imatge es va anar fent més clara. Es va despertar sobresaltat i va disposar les cartes segons el patró que havia somiat. Gràcies a aquell somni tan extraordinari, Mendeleev va resoldre el problema. I això és el que va trobar. Una taula amb els 63 elements que coneixia, tots disposats en una gran col·lecció. El que havia fet, bàsicament, era posar-los en ordre creixent segons el seu pes atòmic. Aquesta línia d'aquí i aquesta altra, i anar fent. Però també havia aconseguit que les famílies quedessin juntes. Mireu, els metalls alcalins, liti, sodi, potassi, rubidi, cesi, són els que reaccionen violentament amb l'aigua. Després hi ha els alcalins terrestres, beril·li, magnesi, calci, estronci i bari. I a dalt, a l'altre costat, els halògens, fluor, clor, brom i iode. Estava tan segur d'haver-ho fet bé que va fer un altre descobriment molt important. Mireu, fixeu-vos en aquests espais. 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 En aquests espais hi hauria d'haver elements, però no n'hi havia. I Mendeleev va fer una predicció. Va gosar dir que potser aquests eren els elements que havien de buscar. Hi havia uns quants espais. N'hi havia un entre l'alumini i l'indi, i un altre entre el silici i l'estany.
Quan un científic deixa espais o interrogants en els seus treballs, no l'acostumen a considerar un geni. Però en aquest cas, aquests espais eren crucials. Aquests espais eren el que ningú no havia aconseguit veure, perquè eren les posicions dels elements que encara no s'havien descobert. Va ser la primera persona a veure les peces que faltaven al trencaclosques quan va deixar aquests espais, i després va ser prou audaç per predir les propietats dels elements que encara no s'havien descobert. En els cercles científics se'n reien fins que 5 anys més tard algú va descobrir el que seria el gal·li, que encaixava perfectament en l'espai que havia deixat sota l'alumini. I al cap de 15 anys, el següent espai es va omplir amb el descobriment del germani. Comparant els elements que faltaven amb els seus veïns, Mendeleev n'havia predit amb exactitud el color, el punt de fusió i el pes atòmic. Van caldre 20 anys, però elements com el germani i el gal·li es van trobar i van encaixar en la taula periòdica, cosa que va consagrar el nom de Mendeleev entre els gegants de la ciència. La taula periòdica encara serveix per fer prediccions. Podríem dir que és com una llista d'ingredients de l'univers. És un llibre de receptes que ens diu com barrejar les coses i quins resultats obtindrem. Curiosament, Mendeleev no era l'únic. Gairebé a la mateixa època, un científic alemany anomenat Julius Mayer va proposar un esquema similar, però ningú es recorda de Mayer. I Mendeleev és famós perquè va ser capaç de predir els elements que es descobririen en el futur. Es va fer tan famós que fins i tot li van posar el seu nom a un element, el mendelevi. Hi ha moltes diferències entre la taula original de Mendeleev i la que fem servir actualment. S'han descobert més de 40 elements més. I ara els ordenem segons el nombre atòmic, el nombre de protons de cada àtom, i no segons la massa atòmica. A l'època de Mendeleev encara no s'havia demostrat l'existència de l'àtom. Els electrons, els neutrons i els protons eren del tot desconeguts. Mendeleev havia tret una capa en la recerca de la naturalesa de la matèria, però hi havia més secrets esperant que els descobrissin. Avui dia, els científics creuen que la major part de l'univers està formada per una cosa anomenada matèria fosca. Potser hem de llançar per la finestra la taula periòdica i adonar-nos que el 90% de l'univers podria estar format per una altra cosa, a part dels àtoms. I potser algú que miri aquest programa guanyarà el Premi Nobel per haver descobert la composició de la matèria fosca. Però si Mendeleev fos viu, hi ha una cosa que li encantaria. Recordeu el gal·li, aquell element que havia predit? Durant molts anys, ningú no sabia ben bé què fer-ne. Però fa poc s'ha descobert que els compostos de gal·li brillen molt quan els travessen petits corrents. I aquí és on trobem gal·li actualment, en la forma més moderna de pantalla de vídeo, la marca de fàbrica de l'era de la informació. Gràcies a Dmitri Mendeleev, hem fet un llarg camí des dels antics grecs que creien en la terra, l'aigua, l'aire i el foc. Terra, aigua, aire i foc fred. Aquest podria ser el final d'aquell experiment. Sí.